durant els primers anys de la República, l'Ajuntament de Barcelona va organitzar un concurs per trobar una escultura que simbolitzés la imatge de la República. Llavors va estar-hi molt poc temps, la van posar quan el Front Popular i la va treure el Franco quan van entrar a la ciutat de Barcelona. Però volien posar-ne una altra, volien celebrar el primer aniversari de l'entrada de Franco, de les tropes de Franco a Barcelona, amb gran sumptuositat. Però tenien un problema, i és que no hi havia estàtues disponibles en aquell moment. I algú els va dir, escolta'm, hi ha una estàtua, un projecte que tenen allà que potser et pot interessar, és una cosa que és bonica, és més o menys el que busqueu. I la van dir, bueno, recarregueu una mica més, que tingui aire així, Valle de los Caídos, saps? I la van reconvertir. Però no sabien que aquella estàtua havia sigut una de les finalistes del concurs per triar la imatge de la República. El director d'un programa de televisió, una de les funcions que té és revisar el guió i intentar acoblar-lo. Normalment té un plaer sàdic, no? Allò dius, home, mira, els guionistes han estat treballant molt, retallo per aquí, tota aquesta feina que han fet no els serveix de gaire. Però una vegada a la vida em va saber greu, perquè realment eren les històries que retallava, o que retallàvem, eren tan fascinants com aquelles que podíem explicar i que ens hi cabien en el format del programa. D'aquí va sorgir en part aquest llibre. No sé si heu estat a Empúries fa poc. Jo hi vaig estar una primera vegada fa molts anys i recordo que entrant per la porta romana a Empúries hi havia a la muralla un desert total d'arbres, només hi havia unes herbetes a terra i res més. Però a un costat hi havia un xiprer gran, espès, alt, molt gros, molt sorprenent allà pel contrast que hi havia entre el desert general i aquell xiprer ficat allà al mig. Per què hi havia aquest xiprer allà enmig d'aquella mena de desert? A Empúries, a les excavacions d'algunes tombes que es van fer a principi del segle XX, es van trobar unes coses que es deien ritons, que són una mena de com porronets de terracota, però que tenen forma de penis. Després de la Guerra Civil va haver-hi una creuada moralitzant, perquè la Iglésia estava reprenent les seves línies directrius que li havien pres. A l'entrada de la muralla, amb una pedra esculpit, hi havia un penis gegant, un penis d'uns tamanys desproporcionat totalment. Algú molt enginyós va decidir plantar un xiprer davant de la muralla i, ben espès, aquest xiprer va aguantar durant 40 anys el símbol fàl·lic allà amagat a darrere d'aquesta mata boscosa. Aquestes són les històries que ens interessen en aquest llibre i en aquest programa. Simplement, Odissees, tant el programa de televisió com el llibre, el que busca és trobar allò que tots sabem que existeix, que són aquelles històries ocultes que han arribat a produir una obra d'art i que en canvi no es coneixen. Nosaltres no hem descobert res, tampoc no hem fet papers d'investigador en aquest sentit, sinó simplement hem agafat històries que més o menys es coneixien per 4 lletraferits i les hem volgut explicar perquè arribin a un públic molt més ample. Volem reivindicar que darrere de qualsevol peça artística o de qualsevol monument, de qualsevol obra, hi ha una història que no és només la història que s'explica de qui el va fer, quan el va fer, com el va fer, amb quin material, sinó totes les coses que li han passat després, tots els atzars que li ha dedicat la història, que li ha dedicat la vida.